Hola, molt bona tarda a tots i a totes. Soc Cristina Sáez, periodista de Salut i de Ciència. Coordino la secció de Ciència del diari Ara i també escric a National Geographic i els acompanyaré en aquesta tarda en aquesta sessió en què debatrem quines estratègies de prevenció poden millorar la salut pública de la població en un plaç tan petit de temps com 5 anys. I diem 5 anys per alinear-nos precisament amb els cicles polítics, perquè ja sabem que les prioritats polítiques a vegades són canviant, tant com els vots en una legislatura. Segurament, la majoria de ciutadans i ciutadanes que no venim de l'àmbit de la salut pública, quan pensem en prevenció, en quins hàbits podem tenir per prevenir les malalties o que podem adoptar per estar més saludables, segurament pensem en menjar millor, fer exercici, dormir més. Costa que els ciutadans tinguem present que la prevenció també passa, per exemple, pels carrers i les ciutats que dissenyem. I deixeu-me que breument parli de Dinamarca, un país que em fascina, jo us dic ara, on des de fa més de 50 anys estan fent una aposta sostinguda per millorar tot el que és prevenció de salut pública de la seva ciutadania. Per exemple, l'estratègia danesa passa perquè tothom visqui en menys de 15 minuts de zones verdes. Això, el 90% dels ciutadans viuen en menys de 15 minuts i això hi ha números que diuen que ha reduït el risc d'obesitat de la població danesa en un 36%, a més de totes les millores en salut mental i benestar emocional. L'ús massiu de bicicletes, que segur que si heu anat a Copenhague ja heu vist que és més fàcil que t'atropelli una bicicleta que un cotxe, han aconseguit reduir en un 22% el risc de mort prematura per qualsevol causa. I a més han quantificat que per cada quilòmetre que un ciutadà es desplaça en bicicleta, això el sistema de salut públic redueix en 0,80 euros de despesa mèdica directa. Això sembla poc, però amb la quantitat de quilòmetres que fan i la quantitat de ciutadans és fàcil de veure que són números impactants. Una última dada, el 70% de la població adulta fa les recomanacions de l'OMS, aquelles que et diuen que has de fer 150 o 300 minuts d'esport setmanal. I podríem seguir enumerant indicadors, però el que és interessant és pensar si totes aquestes receptes daneses per millorar la salut són extrapolables a un país com el nostre. I d'això avui en parlarem. I parlarem amb en Gauden Galea i amb Josep Tabernero, que ara els presentaré, però primer deixem que el director científic del cicle ens adreci unes paraules. Miquel Porta, sisplau. Gràcies. A tu. Bona tarda. I guess you have a translation, don't you? Bona tarda. Té un dispositiu de traducció, oi? Sí, molt bé. Bona tarda a tothom. Només unes pinzellades per enllaçar amb les altres dues sessions, obertes al públic que hem fet fins ara. Aquesta és la tercera, mentre es van encadenant també, com molts de vosaltres sabeu, però no necessàriament tots, alguns tallers més especialitzats d'alguna manera i per invitació. Demà mateix en tenim un sobre cribatges amb el Xavier Castells i l'Alberto Ruano, etc. Els que heu assistit a les dues primeres sessions plenàries sabeu que alguns dels eixos transversals d'aquest cicle són el desenvolupament de noves metodologies de recerca en medicina clínica i salut pública. D'acord? Fa 20 o més anys que s'està produint una revolució metodològica molt important que està tenint un impacte en l'avaluació dels tractaments, en l'avaluació de l'efectivitat clínica i també de l'impacte poblacional. Ho vam veure molt clarament en bona part de la conferència inaugural del Miguel Hernán. I també que com a missatges ens porta el missatge de que amb bones dades observacionals i bons mètodes actualitzats es poden fer inferències causals amb impacte en les decisions polítiques i socials. Es poden fer inferències causals amb dades observacionals. Tot i que les dades per si mateixes en medicina i salut pública, com vaig repetint, les dades no parlen per si soles. En la sessió plenària, Mauricio Barreto i Beatriz González López Valcárcel van veure com una cohort de 145 milions d'individus a Brasil està donant respostes molt impactants sobre algunes d'aquestes polítiques socials amb rellevància també clínica. I una de les altres corrents transversals del cicle és aquesta interrelació tan antiga
entre el pensament clínic individual i el pensament poblacional, entre medicina clínica i salut pública, que hem viscut molts al llarg de tota la vida. Veig aquí moltíssima gent. Suposo que pràcticament tots sabeu molt bé del que parlo. No només això, hem fet recerca bàsica, hem fet recerca mecanística, hem començat a treballar amb la PCR des del primer moment que va existir, a l'any 86-87, per exemple. Hem treballat amb temes de genètica, de bioquímica, etc. I en el món dels hospitals, en especial dels hospitals universitaris públics, hi ha una tradició molt potent. Per tant, alguns dels reptes són antics i són nous. I would say that you will be speaking about... I crec que parlarà sobre el repte del pragmatisme. El pragmatisme és un repte ineludible a la vida, que li diguen els directors generals o exdirectors generals aquí presents, per exemple, no? I els cicles electorals són els que són. I aquí hi ha una tensió que hem de veure dialècticament i constructivament, com veureu en la conferència del doctor Galea, entre aquells factors que tenen impactes a mig i llarg termini i els que poden tenir només a curt termini. D'acord? I finalment, nosaltres hem buscat sempre, jo crec que molta gent a la comunitat mèdica i científica de Catalunya, de la resta d'Espanya, d'Europa, hem buscat i hem trobat una feliç col·laboració amb el món de la medicina clínica. A l'Hospital del Mar, en el meu cas, i en molts altres llocs. A Nova York, a Boston, etc. Podria anar esmentant gent que conec per aquí a la sala que ho ha anat fent. I per això és important també la participació del doctor Tabernero, que quan em van ser suggerides la d'ell i del doctor Galea pel Nacho i la Eva per consell de la Fundació, vaig trobar magnífiques en el sentit que sempre necessitem, i no perquè siguem o deixem de ser metges, i no perquè siguem o no siguem metges clínics, necessitem la implicació dels metges clínics amb visions amples, no excloents, no reduccionistes, no medicalitzadores, com la que també veureu en la conferència del doctor Tabernero. Amb aquesta corrent sanguínia constant entre la recerca de Poyata, from bench to the bedside. Sí, però també veient el que passa fora dels laboratoris i fora dels hospitals, perquè com estem veient constantment, les malalties sorgeixen fora dels hospitals. Les malalties es produeixen de vegades molts anys abans de que hi hagi l'acumulació d'alteracions genètiques i epigenètiques que coneixem, que acaba produint tants càncers i altres malalties. Les malalties sorgeixen allà fora, excepte una minoria que porta una càrrega de genètica heretada important. Tots aquests són els temes que em porten finalment a pensar que no només hem d'estar agraïts a la Fundació i a Palau Macaya, sinó contents que Barcelona i Catalunya tinguin l'espai, el modest espai de reflexió que aquest cicle té i que esperem que enriqueixi, ampliï, aprofundeixi l'anàlisi, la reflexió, el debat i la presa de decisions els propers anys en el context català, espanyol i europeu. Per tant, el meu agraïment per la vostra presència i a la Fundació una vegada més. Gràcies, doctor Porta. Doncs ara sí, us presentem. Primer tenim el conferenciant, el conferenciant principal, Gauden Galea, metge de salut pública i una de les veus més autoritzades de l'Organització Mundial de la Salut. Ell és catedràtic honorari de la Universitat de Malta, ha liderat la lluita contra les malalties no transmissibles a escala global i ha estat una figura clau en la resposta a moltes crisis sanitàries internacionals. Si algú sap com les lleis i l'entorn on vivim determinen quan i com de bé vivim, és ell. A ell li devem els quick buys, que ara segur que ens explicarà, però sense fer-vos spoiler, deixeu-me dir que són accions eficaces i rentables per prevenir aquestes malalties no transmissibles que cada cop són més freqüents, com el càncer, les malalties metabòliques, les cardiovasculars. En totes elles, els hàbits de vida juguen un paper fonamental.
I d'això també en parlarà el doctor Josep Tabernero en qualitat de discutidor d'aquesta jornada. En el seu cas se centrarà en el càncer. Tabernero és el director del Vall d'Hebron Institute of Oncology i és l'expresident de la Societat Europea d'Oncologia Mèdica. És un dels oncòlegs més citats del món i un pioner de la medicina personalitzada. La seva feina diària consisteix a entendre la biologia del càncer perquè en un futur molt proper el tractament i sobretot la detecció sigui tan única com l'ADN de cada pacient. Ara els escoltarem fer una breu ponència, després farem un petit diàleg els tres i obrirem preguntes al públic perquè tothom pugui participar. D'acord? So, Mr. Galea, the floor is yours. Wow. The first huge... Vaja, en primer lloc, vull expressar la meva profunda gratitud a la Fundació La Caixa, la seva direcció, el personal, que amb tanta amabilitat m'han convidat a aquest esdeveniment tan prestigiós i aquest cicle de conferències. I moltes gràcies per l'hospitalitat que m'han mostrat. I també gràcies per l'oportunitat de parlar-vos i donar-vos la meva experiència personal. Oferiré evidència, però també explicaré històries. I trauré el telèfon només per assegurar-me que no em passo de temps. La gent ha sentit a parlar de les malalties cròniques, les malalties cardiovasculars, el cor, els ictus, el càncer, l'enfermedad pulmonar obstructiva, l'asma, la EPOC, com l'anomenem en medicina, la diabetis. Aquestes malalties anomenades cròniques a llarg termini, que de vegades les anomenàvem degeneratives, però jo vull oferir una perspectiva completament diferent avui. I vull que sortiu avui d'aquí amb pragmatisme, però també un sentit d'esperança i ànims pel que fa a com poden millorar les coses i com poden millorar d'una manera molt aguda, molt ràpida. Durant la meva carrera he estat obsessionat amb el tema del temps a la salut pública. A nivell personal, fa 283 setmanes vaig començar a rebre tractament per una forma de càncer de pròstata molt agressiu. La gent es pensava que tenia més d'un càncer i normalment la trajectòria d'aquest càncer és molt benigna, però el meu cas no era així i s'esperava que morís en un període de 3 mesos. Em donaven 3 mesos de vida. Però segueixo viu 283 setmanes després, encara segueixo comptant les setmanes. El temps és molt important per les persones. I un dels regals que oferim als pacients i a la població és una ampliació de l'esperança de vida amb salut. Una de les alegries que això em porta és poder ser aquí avui. I un altre aspecte del temps, i aquesta serà la meva conclusió, però ja l'avanço des del principi, és el fet que les malalties no transmissibles en 3 mesos, com és el meu cas, fins i tot a nivell poblacional, es poden donar la volta a un ritme molt ràpid. I aquest fet molts polítics l'ignoren. Per què? Perquè són economistes o advocats o són clínics i no entenen l'etiologia, la causalitat d'aquestes malalties en una base social i com les poblacions han canviat i amb quina rapidesa canvien en un període de pocs anys. Quan vaig començar a treballar per la OMS, vaig començar a observar que hi havia moltíssimes històries arreu del món de canvis
ràpids, gairebé inesperats. I us n'explicaré 4 d'aquestes històries. He hagut de triar perquè n'hi havia moltíssimes. I us en vull oferir 4. La primera és la de l'obesitat en la població adulta als Estats Units. Si mireu, des del punt de vista històric, des del 1960 fins a meitats de la dècada de 1970, l'augment de l'obesitat era molt lent. Era una corba gairebé plana, molt poc canvi. Cadascun dels punts representa una enquesta nacional, no se'n feien gaires al voltant dels anys 70, però tot d'una vam veure un augment enorme en l'obesitat. I a dia d'avui tenim aquesta imatge estereotípica d'un americà de talla gran i fins i tot forma part de l'imaginari, per dir-ho així. I sí, hi ha hagut un canvi de conducta, clarament no de gens en aquest període de temps, no hi ha hagut temps per canviar el genotip de tota una població. Per tant, ens hem de preguntar, què va canviar a nivell poblacional? Quin canvi va poder conduir aquest gran augment de l'obesitat? L'any 1971, per motius polítics, Richard Nixon va començar a subvencionar el blat de moro i alhora la indústria va trobar una manera de produir un dels derivats del blat de moro, el xarop de blat de moro alt en fructosa. I donada la gran disponibilitat de calories molt barates que provenien del blat de moro, les porcions que es van començar a oferir a les llars i a les botigues i a la restauració en general, la mida de les porcions va començar a créixer. I a la dècada de 1980 i en endavant, la mida de les porcions va créixer d'una manera desmesurada i els menús de menjar ràpid es van expandir. Les botigues van començar a oferir per una miqueta més de diners la mida extra, una porció addicional de menjar. Perquè, clar, eren aliments que gairebé no li costaven res al productor i el marge de benefici dels quals era molt elevat. Llavors es van començar a forçar totes aquestes calories cap als estómacs de la població americana. Per tant, la conducta va canviar, els gens no, però la conducta va canviar molt ràpid. Va tenir un impacte molt gran sobre la salut i tot d'una manera molt complexa, amb una sèrie de factors de causa-efecte, però bona part provenia d'una decisió política que es va prendre per motius econòmics i electorals. Si ens ho emportem ara a un altre país i un altre moment en el temps i un punt d'intervenció diferent, el càncer del coll de l'úter, que segueix sent un tipus de càncer molt freqüent entre les dones a nivell mundial, i a dia d'avui és una tragèdia perquè podríem dir que som capaços d'erradicar-lo perquè en coneixem la causa, el virus del papil·loma humà. Tenim vacunes, tenim proves per identificar-lo i, per tant, hauríem de ser capaços d'erradicar, d'acabar amb totes aquestes morts per aquesta causa. L'any 1971 fins a més o menys 1987, a Anglaterra, aquesta era la incidència de la forma invasiva de càncer del coll de l'úter, de la forma avançada. Per tant, quan les persones tenien una fase molt avançada, amb un risc molt elevat de morir per la malaltia. Fins i tot llavors hi havia cribatge disponible, no tan bo com el que tenim ara mateix, hi havia proves de cribatge disponible, però no es feia el seguiment. Es convidava a la persona a fer-se la prova, però si la persona no hi anava, doncs
no se'n feia cap més seguiment. I això va voler dir que el programa de cribatge no va tenir cap impacte sobre la incidència del càncer de coll d'úter invasiu. I això va dur al fet que les dones ben formades van aprofitar el sistema i les dones més pobres, amb menys nivell educatiu, van patir les conseqüències. No veien el motiu per anar a fer-se la prova i les taxes de mort en el seu grup eren més elevades. Això no ho mostra la gràfica, però és la història que hi ha al darrere d'aquesta línia tan senzilla que estem veient en pantalla. L'any 1987-1988, Anglaterra va decidir que començarien a fer el seguiment de les dones que no es presentaven a fer-se la prova. Se'ls enviava la invitació, la programació per fer la prova, doncs si la dona no apareixia li enviaven una altra invitació o li enviaven a una visitadora a casa per intentar establir-hi contacte. En un marge de 5 anys, la cobertura, el percentatge de dones que havien acceptat la invitació havia passat de més o menys el 40% fins a més del 80%. Havien duplicat la cobertura. I des de l'inici del programa es va començar a veure una tendència descendent en la presentació de càncer de coll d'úter invasiu que ha continuat fins al dia d'avui. I ara ens n'anem de viatge a un altre indret. Ens n'anem més cap a l'est, al Japó. I aquesta és una història que em va impressionar molt la primera vegada que la vaig veure. Perquè va ser més o menys el període en el qual jo havia començat a treballar en salut pública i fèiem un seguiment d'aquesta història gairebé any a any. Començo pel final de la història. Si mireu la mortalitat causada per ictus al Japó, des del 1990 en endavant, veureu aquesta gràfica. Els homes a la corba superior i les dones a la corba inferior. I aquí veiem una bona davallada, però res gaire impressionant. Si mirem Europa en el mateix període, una gràfica molt similar i uns nivells molt similars. Una davallada lenta i continuada a mesura que l'economia i la conducta anaven millorant. Però mireu el que va passar entre 1960 i el 1990. Cap avall. L'any després d'organitzar els Jocs Olímpics a Tòquio, el Japó va rebre la medalla d'or en la reducció de la mortalitat per ictus. Cada any, pels homes i per les dones, uns nivells de reducció rècord pel que fa a la mort per ictus. Increïble veure la velocitat de la caiguda en aquesta corba d'una manera molt constant, des de l'any 1965 fins més o menys l'any 1985-1990. Per tant, aquesta pendent pronunciada cap avall i després una pendent de davallada més gradual a l'estil europeu. Enviarem un enllaç a les diapositives i a les notes i he inclòs una sèrie d'articles que es poden llegir sobre aquesta anècdota. Però hi ha una sèrie d'explicacions que se'n van donar. Una, clarament, era una ingesta més baixa de sal, un canvi social i nutricional a nivell de la població. Vaig parlar amb Yuichiro Noshida, que ara ja està jubilada, també. Va liderar les guies de nutrició a Ginebra, a la OMS, i era una experta japonesa, i li vaig dir, Chizuru, què en penses? Com explicaries el que va passar? I em va somriure i va dir, Golden, una sola paraula, neveres. I a mi no em va venir al cap, a ningú se li va acudir això.
a cap persona de cap públic a qui he explicat aquesta història. A ningú se li ha acudit. Però clar, el tema era que els japonesos van poder, segons la seva teoria, gràcies a uns ingressos més grans, van poder canviar la manera de conservar els aliments. En lloc de fer servir sal, van començar a fer servir les neveres. I un altre científic, ara entraré en una altra anècdota, creia fermament i va recollir molta evidència que deia que menjar una gran varietat de fruites i verdures cada dia, de fet això va esdevenir el famós 5 al dia, però els japonesos ho van descobrir fa més temps. I més endavant en aquest període van començar programes clars d'hipertensió, de reducció de la tensió arterial, detecció i tractament, que van millorar també el tractament dels ictus. En els articles veureu que no hi ha una única explicació al darrere de tot això, però també hi veiem la importància d'assolir un canvi poblacional en un període de temps treballant en diferents àmbits. I alguns d'aquests canvis provenen de causes no intencionades, tant els positius com el de l'ictus o els negatius, com ara la obesitat en el cas dels Estats Units. I ara us donaré la quarta anècdota. Aquesta fa una mica de vergonya, per tant, no us diré el nom del país. Són dades reals, però la meva intenció no és assenyalar ningú. Són dades reals sobre les vendes nacionals del tabac al país X, un país que ara visitem en aquesta xerrada. Les dades són recents, aquesta gràfica arriba fins al 2024, i veureu, i jo ho aniré anotant, perquè jo faré una pregunta que respondreu en les vostres ments i us mostraré una pista. Aquí he aplicat colors a la línia en verd fosc i tenim els anys en els quals les vendes nacionals de tabac anaven en augment, i en color taronja els anys en què les vendes nacionals de tabac baixaven. I no he posat una llegenda dels eixos, no poso si són milions, si són quantitat de cigarretes. No vull donar pistes sobre quin país és, però ara col·locaré aquí 8 línies. Marcaré 8 esdeveniments que es van produir en aquest país. I si mireu l'espai entre esdeveniments, veureu que alguns d'aquests esdeveniments estaven relacionats amb l'augment de vendes nacionals de tabac en el país, i alguns, com a mínim 2 d'aquests esdeveniments, predominantment estaven relacionats amb una caiguda en les vendes domèstiques o nacionals de tabac. I m'agradaria tenir més temps, perquè normalment en aquest punt m'aturaria i diria què penseu que va passar en aquests moments en el temps? Però us donaré la resposta directament. He fet una petita pausa dramàtica per donar-vos també l'oportunitat de pensar una mica i intentar endevinar-ho. Totes aquestes dates van ser dates de canvi de ministre de Salut. I conec molts d'aquests ministres. Van treballar en el mateix període temporal que la meva carrera de la OMS. I clar, jo sé que alguns... Aquest país té unes lleis fantàstiques. Una guia de control del tabac excel·lent. Però alguns ministres aplicaven la norma amb contundència i altres no. I és interessant que aquesta línia és
com un informe de rendició de comptes per un ministre de Salut. I això només és així si sabem que les lleis sobre el tabac, si s'apliquen, canvien la conducta immediatament. És a dir, el tema de la rendició de comptes només es pot produir si sabem que es dona en el moment precís, en el temps. Per això totes aquestes anècdotes que us heu fet demostren la importància dels papers, de l'article que vam produir fa gairebé un any. He estat recopilant aquestes anècdotes i en tinc moltes altres, he hagut de triar. El cas de Finlàndia, de la Índia, de la Xina, hi ha moltes altres històries. Però ja han passat 19 minuts des que hem començat i només em queda una miqueta més de 10 minuts per donar-vos una idea dels continguts d'aquest article. Fa uns 3 anys, de fet aquí faig un homenatge a l'equip que es va reunir per parlar d'aquesta idea, podem produir una llista defensable i basada en l'evidència que puguin fer servir les persones que vulguin presentar un cas als seus ministres per dir-los que si actuen en les àrees d'aquesta llista podran marcar la diferència en la salut poblacional en menys de 5 anys. Quin és el problema? Quin és el problema que havíem d'adreçar amb aquest article? Des de fa alguns anys, l'OMS ha anat produint aquests best buys, són aquestes intervencions rendibles, costa eficaces, als economistes els encanten. L'OMS va produir una sèrie de best buys per la prevenció i el control de les malalties no transmissibles. Això ho va aprovar l'Assemblea Mundial de Salut. Però hi ha molt poca evidència que els països ho estiguin implementant en cap grau. Una de les objeccions que hem sentit, n'hi ha moltes, En l'actualitat la gent té moltes preocupacions, potser ens preocupem més per la guerra que no pas per deixar de fumar. I els responsables de les polítiques a dia d'avui tenen molta feina entre mans, però una de les objeccions va ser aquestes malalties cròniques doncs es produeixen al llarg d'un període de temps molt llarg i no podem fer-hi res. Nosaltres volíem poder refutar aquesta postura. Volíem afegir la dimensió del temps fins a l'impacte detectable. Senyora ministra, senyor ministre, si feu això, abans del final del mandat podreu afirmar que heu produït un impacte beneficiós en la població general del país. Volíem fer servir una escala temporal que fos més o menys un cicle electoral. Per tant, vam definir aquests quick buys com una intervenció basada en l'evidència costa eficaç sobre les malalties no transmissibles amb un efecte sobre la salut pública mesurable en un termini de 5 anys. Com ho fem, això? Vam començar amb una llista de 49 intervencions que ja havien passat per l'anàlisi de costa-eficàcia de l'OMS. Vam definir 5 anys com a límit. Vam fer servir una jerarquia molt estricta, revisions de Cochrane, revisions sistemàtiques, etc. I vam buscar quin era l'efecte significatiu més precoç. I no és fàcil perquè molta recerca inclou el temps fins a l'efecte detectable com a part del protocol. És a dir,
miren si una intervenció du a un desenllaç, però sovint no registren el temps per arribar fins a aquest punt. Aquest va ser un dels problemes més grossos que ens vam trobar. Es va escollir aquest marge de 5 anys pels cicles electorals i perquè només ens quedaven 5 anys, ara 4, fins al final dels objectius de desenvolupament sostenible. D'aquestes 49 intervencions vam veure que 25 tenien un impacte detectable en un termini de 1 a 5 anys i cobrien 8 grups de polítiques: tabac, alcohol, dieta, inactivitat física, malaltia cardiovascular, diabetis, malaltia pulmonar obstructiva crònica i càncer. El nostre objectiu no era reduir el valor de les altres intervencions, menys ràpides, potser més eficaces. Totes són cost eficaces i poden ser essencials en molts contextos, però és molt important saber quines intervencions són més ràpides. Aporten un nivell addicional d'argumentació pragmàtica. M'encanta aquesta frase que m'ha inspirat la introducció. La faré servir. I aquí no tenim tota una teoria nova de les malalties no transmissibles. Això són coses ben conegudes, no ho llegiré tot ara. Al final veureu un codi QR, això està disponible a internet i podeu llegir l'article original també. I només vull destacar que les que estan ara destacades en verd fosc, aquestes tenen un efecte immediat. Si augmentem la velocitat del tractament de l'infart de miocardi agut, quan una persona té un infart de miocardi, si els oferim tractament en la primera hora i mitja, això augmenta la quantitat de cors que sobreviuen i augmentem les probabilitats de sobreviure. Si augmentem el preu del tabac, immediatament veiem la davallada del tabaquisme. En verd més claret veiem intervencions en què els efectes no són tan immediats, volen uns mesos, però bé, estem parlant d'entre mesos i un any. Bona part d'aquestes intervencions no necessiten un període de 5 anys, fins i tot tenen un impacte en el primer any. Però si teniu temps per llegir-les, veureu que sí, s'anomenen quick buys, però no són quick wins, no són victòries ràpides, no són fàcils d'implementar. Volen preparació. No pots aprovar una llei de la nit al dia per augmentar el control de les àrees lliures de fum en l'espai públic. No passarà de la nit al dia. Això vol preparació. Però des del moment en què la voluntat política i la llei i l'aplicació es reuneixen, veiem millores a nivell poblacional. I un petit experiment de pensament. Què passaria si intentem aplicar aquesta lògica a Espanya? El 84% de les morts són causades per malalties no transmissibles a Espanya. I d'aquestes, una quarta part són càncer, una quarta part malaltia cardiovascular. Espanya probablement és el darrer país on he d'explicar això, perquè ja teniu un sistema molt bo. Teniu una cobertura sanitària gairebé universal, teniu una tradició forta d'atenció primària, per les malalties cròniques el punt d'entrada és prou baix i Espanya té una molt bona base per convertir l'evidència en resultats ràpidament. Si llegiu les publicacions, i això potser ho coneixeu més per l'experiència, veureu que hi ha algunes bretxes. Per exemple, problemes de recursos humans a l'atenció primària, diferents capacitats en diferents comunitats autònomes, llargues llistes d'espera pel metge de capçalera i pels especialistes i pels tractaments, i això ens condueix a un pitjor tractament de malalties cròniques, càncer i malalties agudes. I, clar,
el tema no és la voluntat política hi és de les millors estratègies pel que fa a l'àmbit cardiovascular, tabaquisme, càncer. Espanya és un exemple per molts altres països, en moltes maneres. Però el tema ara és la implementació i l'aplicació, l'escala, la velocitat i dur realment les coses a terme. Si volem fer aquest exercici de priorització, no sé si m'he passat del temps, bé, ho faré ràpidament, doncs. Si en l'eix horitzontal hi col·loquem la velocitat fins que tenim un efecte visible, com de ràpid podem assolir un efecte, i a l'eix vertical posem l'impacte poblacional, doncs si tinguéssim dies podríem fer aquest exercici. Jo ho he fet llegint les dades i el que diria és que hi ha 4 zones i que ens agradaria que el quadrant superior dret fos la prioritat. Impactes a nivell poblacional ràpids i a gran escala. I aquí clarament tenim alguns dels 25 best buys, per exemple, impostos al tabac, que podrien ser més elevats, àrees lliures de fum, i l'alcohol probablement és el punt feble de l'estratègia d'Espanya. També la reformulació dels productes alimentaris per incloure-hi menys sal, reducció del tabac, del tabaquisme. Aquí s'hi pot fer molt, es poden salvar moltes vides a nivell poblacional si reduïm el consum de tabac. I l'alcohol, potser no d'una manera tan immediata com el tabac, però la mitjana espanyola és de 11,1 litres per càpita i és molt elevat el consum d'alcohol a Espanya. Està produint molts danys. No ho sap prou gent. No hi ha prou gent que sàpiga que l'alcohol és una causa directa de càncer. Control de la pressió arterial en el quadrant inferior dret, també cap al centre, millora del cribat colorectal, del cribatge colorectal, potser ampliar l'edat, també accelerar la resposta a un infart de miocardi i un ictus. Tot això són quick buys, són solucions ràpides i totes són candidates per ser prioritats a Espanya. Podríem parlar a bastament, potser ho podem fer després. Hi ha molts factors comercials pel que fa al tabac, l'alcohol, la indústria alimentària. I és meravellós que, si ho mirem des de la perspectiva del temps, no hi ha distinció entre l'enfocament clínic i l'enfocament poblacional. Tots dos són necessaris. Alguns d'aquests quick buys poden generar ingressos, augmentant els preus, i després es poden fer servir aquests diners per pagar alguns dels serveis necessaris. I el pragmatisme, l'argument de la velocitat ens pot ajudar a generar impuls i suport polític. Us dono les gràcies per haver-me convidat i per escoltar-me. I podeu veure la presentació fins i tot als vostres telèfons si escanegeu el codi QR que hi ha a la pantalla. Moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda. És un plaer estar aquí i parlar després del professor... Parlar després del professor Galea és difícil, no? Però bueno,
jo crec que farem una visió una miqueta diferent per donar perspectiva a la discussió, no? Bé, jo parlaré de lo que més em dedico, que és el diagnòstic i el tractament dels malalts amb càncer, però sí que és veritat que cada vegada anem abordant amb més possibilitats tot el tema de la prevenció i el diagnòstic precoç, no? I veurem com tots aquests avenços que hem tingut en els últims anys, coneixem bé la malaltia, perquè no podem evitar o no podem controlar el que realment no coneixem, ens han accelerat moltes estratègies per poder previndre la malaltia. En primer lloc, ja ho comentava una mica el doctor Galea, el càncer, com altres malalties, és una malaltia important, freqüent, els números parlen per si sol, en el nostre entorn un de cada 2 homes i una de cada 3 dones al llarg de la seva vida tindran un tumor. La majoria, lògicament, es guariran d'ells, però la incidència és alta. Però el més important és el que marca la diapositiva a baix a la dreta, que realment els nombres, ara m'ha desaparegut el punter, però els nombres amb el pas del temps seran cada vegada més grans, i això és degut a molts motius, sobretot perquè la població viu més, i això és una dada important, però sí que hi ha molts hàbits de vida que s'estan tornant poc saludables, o sigui que realment tindrem una incidència més alta. Les bones notícies per això, i això són dades espanyoles, són dades d'aquí, és que la mortalitat per càncer, com poden veure, pràcticament des dels anys 90 està disminuint de forma contínua, o sigui que encara que es diagnostiquen més tumors, cada vegada els malalts viuen més. I aquestes són les dades catalanes publicades recentment, fa un parell d'anys, pel Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, on s'indica els tumors més freqüents, tant amb els homes com amb les dones. Amb els homes és el càncer de pròstata, el segon el càncer colorectal, el tercer el càncer de pulmó en quant a incidència, i amb les dones el primer és el càncer de mama, el segon el càncer colorectal i el tercer el càncer de pulmó. Les dades potser més interessants són les de la dreta. Pensen que quan jo vaig començar la residència en l'any 87 la mortalitat o la supervivència per càncer, diguem-ho d'altra manera, era molt baixa, estàvem al voltant del 35-40%, fins que les xifres avui en dia parlen del 55% anant cap al 60% en els homes i el 64% amb les dones. L'objectiu que ha marcat la Unió Europea, si féssim les coses molt ben fetes, la Comissió Europea seria arribar al 70% per l'any 2030. Bé, això serà difícil, però no és un objectiu que hem de perdre, no? Bé, i què ha canviat? Ha canviat, com els deia abans, el coneixement de la malaltia. Avui en dia sabem, d'una manera molt simplista però molt clara, que el càncer està produït per alteracions dels gens, de les cèl·lules, i que es poden definir en 3 grans grups, no n'hi ha més. Són causes químiques, causes infeccioses, majoritàriament virus, però alguna bactèria també, i radiacions. Tot això és el que fa que canviïn els gens. Sí que és veritat que hi ha un percentatge petit de malalts, al voltant del 10%, que tenen un component hereditari, és a dir, que poden transmetre de pares a fills una certa predisposició a càncer. Però això està amb el coneixement que tenim avui en dia, amb números rodons, al voltant del 10%. O sigui que majoritàriament, com es reflexa en aquesta diapositiva, és del que fem nosaltres, del que ens exposem al llarg de la vida. De forma controlada, és a dir, que nosaltres sabem el que ens posem, i també de forma incontrolada. Després parlarem una miqueta més d'això, però ja poden veure grans trets que el tabac com a causa única és la causa més important, i continuo amb el doctor Galè que hem de fer més coses pel tabac, però ja poden veure que també tot el que està relacionat amb la dieta és la segona causa que podria arribar a ser la primera si comptabilitzem bé. Si comptabilitzem bé la dieta, té relació amb l'alcohol, és part de la dieta, té relació amb l'obesitat, depenent de la dieta que tinguem. O sigui que realment la dieta, com veurem, comptarà molt. Bé,
Abans els deia que el coneixement és importantíssim i fixin-se que fins ara, amb tot el coneixement que tenim, amb la cronologia del càncer, comencem pel final, doncs ens dediquem sobretot, i no sé per què, ara funciona el punter, malament, però ens hem dedicat sobretot a diagnosticar la malaltia quan és mitjanament visible, i aquí apliquem tots els tractaments que coneixem, la cirurgia, els tractaments mèdics, els tractaments de radioteràpia, etc. Però clar, el que fem mica en mica amb tot això és avançar el diagnòstic cada vegada més precoç. Això és el que fem amb les tècniques de screening, avui en dia, inclús de diagnòstic precoç. Però això no és el que volem aconseguir, perquè avui en dia sabem molt bé quina és la història del càncer. El càncer es produeix per diferents insults que les cèl·lules van rebent, aquestes cèl·lules es poden inflamar i mica en mica es van produint aquells canvis genètics que els deia anteriorment i aquestes cèl·lules es van transformant mica en mica fins a desenvolupar un càncer. Què ens agradaria? Com deia abans, diagnòstic com més precoç millor, però anar cada vegada a tractar les situacions que donaran lloc a un càncer. És a dir, a fer el que es diu interferència amb aquesta situació. I en el millor dels casos, això seria una intervenció precoç, en el millor dels casos ens n'aniríem aquí, a fer una prevenció activa. És a dir, quan ja sabem que hi ha poblacions de risc que tindran a desenvolupar un càncer, fer les mesures mèdiques o d'hàbits de vida saludable per poder revertir aquesta situació. Això que sembla utòpic no ho serà tant. Per què? Doncs perquè han canviat molt el coneixement de la malaltia. Nosaltres veníem d'una situació en què coneixíem molt poc el per què passaven les coses i al llarg dels temps, especialment en els últims 20 anys, 20-30 anys, ha hagut molt coneixement de per què una cèl·lula normal acaba transformar-se en una cèl·lula maligna. No només, i també una altra cosa que hem entès és que el càncer no només són cèl·lules malignes, sinó també és la resposta que el nostre organisme fa en contra d'aquestes cèl·lules malignes o a favor d'aquestes cèl·lules malignes, perquè realment a vegades l'organisme ajuda a que les cèl·lules malignes creixin. Com? Alimentant a les cèl·lules malignes, donant-los avanços sanguinis, disminuint el nostre sistema immune que pot per una banda atacar aquestes cèl·lules malignes, promovent inflamació, però també hem descobert en els últims anys que hi ha coses importants, com per exemple els bacteris que tenim a dins nostre, el que en diem el microbioma, que depèn de si és una població bona o una població dolenta, ajudarà més o menys a que la malaltia pugui sortir. També hem après durant aquests anys que pràcticament no hi ha dos càncers iguals, encara que diguem càncer de mama, escolta, hi ha molts subtipus de càncer des del primer moment, que la malaltia és heterogènia, vol dir que hi ha diferències entre els càncers de cada persona i que damunt, amb la mateixa persona, aquesta malaltia pot evolucionar. I una de les coses que ens ajudarà molt en el futur, jo estic plenament convençut, són eines com la biòpsia líquida, poder determinar a la sang les alteracions genètiques que es van produint amb els tumors al pas del temps per entendre bé la malaltia. I el que els deia abans, el càncer se l'han d'imaginar com aquesta pilota de golf que hi ha aquí al començament. Quan diagnostiquem un càncer, té forma de pilota de golf, quan diagnostiquem un càncer, encara que d'entrada hi ha una població dominant, ja hi ha petits clons que són diferents, des del primer moment. Dona igual la mida que tingui el càncer, des que tingui 1 mil·límetre, a que tingui 1 centímetre o que tingui 10 centímetres. Hi ha una família dominant i hi ha altres clons que no són dominants. Què passa aquí? Que quan tractem la malaltia normalment mèdicament, tractem el que és més freqüent, el que som capaços de diagnosticar, I aleshores què passa? Que la malaltia, el gruix, disminueix, però les altres famílies comencen a créixer. I al cap d'un temps, ja poden veure, la pilota de golf ja no és blanca, sinó que és vermella, verda, o sigui que hi ha altres famílies que han anat dominant. I això va evolucionant amb el temps. Per tant, és molt important tenir eines que ens permetin saber a cada moment com està la malaltia, quines alteracions genètiques té. I això ens ho donarà la biòpsia líquida. Però per mi, el més important de la biòpsia líquida és que ens permetrà, el que els deia abans, diagnosticar les malalties d'una manera molt més precoça. Mira, hi ha malalties com el càncer de pàncreas o inclús els tumors de cervell, alguns càncers de pulmó, que malauradament, si ens esperem que la malaltia tingui símptomes, es diagnostiquen molt tardanament, perquè donen símptomes tardanament. En canvi, amb eines com aquestes, quan augmentin la sensibilitat,
ja no és un problema de coneixement, és un problema de sensibilitat, és un problema purament tècnic, i els problemes tècnics es solucionen. El que no es soluciona tant és el coneixement quan n'hi ha. Però els problemes tècnics es solucionen. Llavors, sabrem quan una persona està fent un càncer de pàncreas sense que es vegi. I això passarà en 5 anys. En 5 anys li podrem dir a una persona, miri, vostè està fent un càncer de pàncreas. Diu, com? Em faig les proves, el TAC, la ressonància i no veig res. No, no veig res, però jo sé que vostè està fent un càncer de pàncreas i que, per tant, li hem de treure el pàncreas encara que no veiem res. Afortunadament, potser al cap d'uns quants anys més, això no passarà en 5 anys, potser passarà en 15 anys, amb aquestes persones podrem dir-los, anem a revertir aquesta situació i aquestes cèl·lules malignes, controlar-les d'una altra manera. Però, com a mínim, això ens farà avançar en el coneixement del càncer de pàncreas. Bé, no és el tema d'avui, però sí que vull donar-los un missatge de que tots aquests coneixements que ens fan conèixer més la malaltia i com evoluciona, també ens han donat lloc a que aquests tractaments que van dirigits a aquestes alteracions que tenen les cèl·lules malignes cada vegada s'aprovin més ràpidament. Hi ha hagut una revolució amb la manera com s'aproven els tractaments. Un dels primers tractaments dirigits que es va fer, que era l'imatinib, pel tractament d'un tipus de leucèmia, la leucèmia amiloide crònica, per un tipus de sarcoma, escolti, va trigar 41 anys des que es va descobrir l'alteració genètica que hi havia, que només es va descobrir d'una manera òptica, estem parlant dels anys 50 i alguna cosa, fins que es va descobrir el primer medicament. Avui en dia aquest espai entre que es descobreix una alteració genètica d'un subgrup de tumors i un medicament està aprovat pot ser tan curt com 4 anys. Bé, jo, clar, sempre tinc la tendència a parlar dels avenços del diagnòstic, dels tractaments mèdics, però aquesta revolució de la personalització de medicina està a tots els nivells, no solament a nivell farmacèutic, a nivell de nous medicaments, a noves proves diagnòstiques, però també noves tècniques quirúrgiques, anàlisis de les dades, molt important, cada vegada amb dades de malalts podem fer molts descobriments, com la intel·ligència artificial ens ajudarà a diagnosticar millor els malalts, però també, per exemple, a dissenyar molècules en programes informàtics, o sigui, tractaments avui en dia s'estan generant en programes d'intel·ligència artificial, i també aquests productes que portem al damunt, que es diuen smartphones, tenen coses bones també, i una de les coses bones que tenen és que ens ajuden a la telemedicina, hi ha moltes apps que ens ajudaran a controlar-se millor. O sigui que realment hem après molt de la malaltia, la diagnostiquem millor, la subclassifiquem millor, la tractem millor, entenem que la malaltia evoluciona, el que en diem la dinàmica de la malaltia, la supervivència no para d'augmentar, els canvis, com els deia, en els últims darrers 15 anys han sigut entre un 45 i 60%, però no oblidem que el 45% dels càncers serien evitables. Per tant, una assignatura que hem tingut parcialment oblidada, i aquí hi ha gent, a més, que sempre ha insistit, per això dic parcialment, i jo espero que ara, a més, això es tingui parcialment, perquè moltes vegades els pressupostos van per coses agudes. La Generalitat de Catalunya va fer un programa molt bo de prevenció en els centres d'assistència primària, però aleshores va vindre el Covid i es va espatllar tot, i ara això s'ha tornat a recuperar, entre altres coses. Però sí que realment hem d'accelerar aquesta prevenció. Pel que els deia abans, vull dir que és una malaltia, la nostra, el càncer, la que estem parlant, en què es basa en aquest concepte. Els gens que tenim, que en principi són normals, per dir-ho d'alguna manera, amb el que ens exposem a la vida. I el que ens exposem a la vida són moltes coses. Són les causes externes, que poden ser incontrolables o controlables. Clar, les incontrolables poca cosa podem fer individualment, amb el canvi climàtic, amb la contaminació. Home, podem fer coses individualment, però que no tenen un efecte immediat sobre l'individu. Però hem de lluitar contra la contaminació sense cap tipus de dubte, a tots els nivells. Però sí que hi ha unes causes externes que parlarem una miqueta més, que sí que podem fer. Abans comentava el professor Galea del tabac, de l'alcohol, de l'activitat física, de la dieta. També
hi ha uns causants interns, no? Els deia abans una miqueta com el nostre microbioma a vegades ens juga males passades, no? Amb això també hem d'impactar i, per tant, anar cada vegada cap a uns hàbits de vida que siguin més saludables i això ens condicionarà una millor vida, una millor qualitat de vida, no solament amb menys càncer, sinó també amb moltes altres malalties, no? I, bueno, els he posat a la dreta el Còdic Europeu contra el Càncer, que és àmpliament conegut. Fixin-se que de totes aquestes normes que hi ha, pràcticament totes aquestes, fins aquí baix, són a cost zero. Mai hi ha cost zero, però és purament educacional. Ens hem d'educar, hem de pensar contínuament en com tindre millors hàbits de vida. Després n'hi ha altres que ja són més intervencionistes, com les vacunacions, els programes de screening, etc. Que això porta un consum de recursos públics. Però la majoria depenen bastant del que farem nosaltres. I els deia abans, dels riscos. Fixin-se, del percentatge de factors de risc estimat, com a causa única, el tabac, ja veuen, al voltant del 20%. Però si sumem totes les coses que d'alguna manera estan relacionades amb la dieta i amb l'estil de vida nostre, fixin-se que tenim el consum d'alcohol, l'obesitat, la diabetis, sobretot la secundària, la de tipus 2 que està relacionada amb la dieta en gran part i amb l'obesitat, el consum de carn vermella, que té més greix, baix consum de fibra i també dietes pobres amb llet. Si un suma tots aquests factors, veiem que és més important inclús que el tabac. El que passa que són múltiples factors a la vegada que estan relacionats d'alguna manera però que han de tindre cada vegada polítiques que ens ajudin a portar més aquests hàbits de vida. Escolti, i les organitzacions, especialment aquesta organització que depèn de l'OMS, l'Agència Internacional de la Recerca del Càncer, intenten classificar al màxim possible totes aquestes substàncies a les que ens posem, si poden ser cancerígenes o no cancerígenes. I és una llista que es va actualitzant. El grup 1, que és el més conegut, o el que sabem més que està relacionat amb el càncer en humans, fixin-se que ja hi ha més de 130 agents. Quins sabem? Sabem el tabac, sabem les radiacions solars, el consum d'alcohol, les radiacions ionitzants, però n'hi ha molts més. Llavors, hi ha altres grups que no està tan clar o no està demostrat, que és diferent, que siguin perjudicials en els humans, però molts d'ells se sap que són perjudicials pels models animals. Moltes vegades és una base de coneixement. Per què? Perquè amb la causalitat de les coses, una cosa és saber la causalitat epidemiològica, és a dir, sabem que la contaminació està relacionada amb els càncers de pulmó, de cap i coll, etc. Però per regular, habitualment, s'ha de saber la causa mecanística, és a dir, quin mecanisme fa que una cosa faci un tumor o no. Pensin, per exemple, que els additius, els additius tots tenen estudis d'un sol producte per veure si són tòxics o no. Però clar, el que no s'ha fet mai, o es fa molt poques vegades, és com tots aquests productes a la vegada, perquè amb el menjar n'hi ha més d'un additiu a la vegada, poden provocar un efecte tòxic sobre l'organisme. En el cas del càncer colorectal, que és el que més em dedico jo, sí que tenim una epidèmia, que encara que no s'ha notat molt en el nostre entorn, en l'entorn català, hi ha una epidèmia de creixement del càncer colorectal, especialment a la gent jove. Gent jove, parlem entre 20 i 49 anys. Abans la mitjana d'edat de diagnòstic del càncer colorectal era al voltant dels 67 anys, però avui en dia sabem que més d'un 25% dels malalts en càncer de colon es diagnostiquen abans dels 50 anys. I això abans no passava. Això abans no passava. Per tant, hem d'investigar molt més què fem malament perquè això estigui passant. Escolti, estratègies de prevenció, dèiem abans, el tabac, l'alcohol, la dieta, els ultraprocessats, hàbits de vida adequats, especialment en les primeres edats de la vida.
hem de ser tots molt més actius. Es fan polítiques per les begudes ensucrades. I per què? Bueno, doncs perquè la gent consumeix moltes begudes ensucrades. Abans, escolta, jo me'n recordo quan els meus pares em convidaven a fer a l'aperitiu un diumenge cada 2, em convidaven una Coca-Cola de 19 mil·litres, encara me'n recordo de l'ampolla de vidre, que tenia entre 19 i 21 mil·litres, i això era una vegada cada 2 setmanes. Per prendre una beguda ensucrada, si només prenem 19 mil·litres en 2 setmanes, no passa res. Ara, si ens bevem 2 litres d'una beguda ensucrada cada dia, doncs això està clar que fa mal. Fa mal la beguda ensucrada, però també poden fer mal els edulcorants de la beguda no ensucrada, que ningú diu res, i això ens hauríem de fer mirar. I jo que no sóc un gran fan del Cristiano Ronaldo, els seus hàbits socials, però aquest home va fer una cosa molt interessant. Una vegada en una roda de premsa d'aquestes que fan després d'uns partits, tenia davant de l'atril tenien una beguda ensucrada i aquest senyor va treure la beguda ensucrada i es va posar una ampolla d'aigua. No sé si el motiu era perquè aquella beguda ensucrada no l'esponsoritzava, però el cas és que accions com aquestes van fer perdre, es calcula que van fer perdre a l'empresa d'aquella beguda ensucrada 4.000 milions de dòlars en mercat. Una maniobra com aquesta, evidentment si ho faig jo no té cap valor, no? Però bueno, el punt és que hi ha moltes estratègies avui en dia, com aquesta de Vital Strategies, que contínuament pressiona el Comitè Olímpic Internacional perquè retiri les sponsoritzacions de begudes ensucrades. Ja no l'esponsora l'alcohol, però les begudes ensucrades sí. I estan pensant en això. Ara ja saben que segurament hi haurà lleis molt interessants arrel de les begudes energètiques. Vull dir que amb aquestes polítiques es pot fer molt més del que ens pensem. I l'altra cosa, lògicament, és la relació entre el menjar ultraprocessat i el risc de càncer. No hi ha cap tipus de dubte. Hi ha moltes classificacions, una que és molt agradable i fàcil d'entendre és aquesta de la nova, que divideix molt bé entre productes que no estan gens processats, els que estan mínimament processats, els que estan processats i els que estan molt processats, que els diem ultraprocessats. Ara ja hi ha més d'un estudi, jo només els hi he posat un estudi aquí en què clarament relaciona el consum de cada unitat, que és un càlcul, de menjar ultraprocessat amb la incidència de càncer general, càncer d'ovari, càncer de mama i els més recents també en càncers digestius. O sigui que hem de lluitar molt amb això. Aquí hi ha molts lobbies. Pensi que hi ha països que el menjar té el que en diem el Nutri-Score. Aquí sempre m'ha cridat molt l'atenció que ho fem per les bombetes, que estan molt bé, per ser eficients, ecològicament, sabem els electrodomèstics si són A, B, C, D, E, F, però en canvi el menjar no és obligat. I en canvi hi ha països com Colòmbia i Perú en què és obligat. Aquí hi ha algunes cadenes de supermercats, algunes cadenes alimentàries, que ho fan voluntàriament. Ningú els obliga. Escolti, això és una cosa que hauríem de fer, perquè realment és molt fàcil entendre per la població, o és més fàcil, si és A, B, C, D, E, i al final del dia aniríem comprant d'una manera més adequada. O sigui que aquí també necessitem més regulació amb això. Hi ha una altra iniciativa, ja acabo, que és del Fons Mundial a la Investigació del Càncer, que ha fet un algoritme que es diu Nourishing, que no solament nutritiu, vol dir, que no solament parla d'accions amb el tipus de menjar que fem, però també en tota la cadena alimentària. Com transportem aquest menjar, quina comunicació fem amb el canvi de comportament, i això es pot fer servir com a guia per fer polítiques a nivell del país. Això poden trobar a qualsevol lloc, de fet està en castellà també, però fixi's que hi ha unes àrees que estan relacionades amb el menjar i amb la cadena de subministre, però n'hi ha altres que estan relacionades amb la coherència en totes les mesures sanitàries i amb, sobretot, el que és important, amb l'educació. Jo crec que això ens afavorirà molt tenir en compte aquestes recomanacions en poder regular millor, perquè la veritat és que amb això hauríem de regular. Bé, això ho deixem aquí. Una cosa que sí que els volia posar, i això és una publicació recent, molt interessant, de l'any passat, en què em sap greu perquè potser es veu malament, però es veu, com deia abans el doctor Galea, en aquest cas amb el menjar ultraprocessat, com hem anat incrementant el consum d'ultraprocessats. Aquest país és Canadà, fixin-se, un país que no és Estats Units, que no és el mercat lliure. I Espanya està en groc.
Però mirin com ha augmentat des de l'any 87 a l'any 2008, que eren les últimes dades que teníem. Escolti, això ho hem de revertir. Ho hem de revertir amb educació, ho hem de revertir amb regulació, i s'ha de ser valent per regular, en alguns camps potser també amb prevenció, perquè, escolti, intentar evitar el 45% dels càncers és una cosa que hem de fer, i realment actituds com aquestes ens ajudarien molt a poder tindre una vida més saludable. Moltes gràcies. No marxi perquè ara comencem aquest petit diàleg. Sisplau, Mr. Galea. No, please. M'ha agradat molt això amb el que has acabat, de que, Josep, de que el càncer també és prevenció, que podem fer moltes coses. I tant quan parlava el doctor Galea com quan parlava el doctor Tabernero, que heu posat molt d'èmfasi els dos també en la dieta, pensava, ostres, que al final, cuidado, els missatges, no? En el fons els sabem, la població. Sabem que per cuidar-nos i prevenir malalties hem de fer una mica d'esport, hem de menjar bé, més o menys sabem què és menjar bé. I jo pensava, per què no ho fem, no? I aleshores, no sé què us sembla, però jo penso, podem demanar aquesta responsabilitat només a la ciutadania en el sentit que la majoria de nosaltres treballem 8 hores o més, dediquem 1 o 2 hores o més al transport, arribem a casa i hi ha criatures petites. I aleshores, al final, sembla que cuidar-se sigui també una altra feina, que és, ostres, he de trobar el moment per anar a comprar, he de trobar el moment per cuinar saludable, he de trobar el moment per fer esport, he de dormir bé, he de fer tal... I la indústria tampoc ens ho posa fàcil, perquè tu arribes i dius, ostres, vaig a comprar això, que mira, aquí el lema del producte és saludable, conté calci, conté que tal, qual, i no està regulat, no? Aleshores, com ho fem, això? Com trobem aquest equilibri entre cuidar-se, la vida que portem, i que no recaigui tot en el ciutadà? Do you want to start? Vols començar? Sí, jo trenco el gel. Endavant. I em trec això per fer-ho. Aquest any és el 40 aniversari d'una cosa que s'anomena la Carta d'Ottawa de la Promoció de la Salut. Del 1986, un grup d'unes 200 persones es van reunir a Ottawa, ens ho creguem o no, a Ottawa, i van fer una llista, una carta de com s'hauria de dur a terme la prevenció i la promoció de la salut. I d'aquí en van sorgir moltes activitats i moltes de les coses que he descrit tenen el seu origen en aquella carta. I una de les coses que s'hi va dir i que s'han repetit moltes vegades després era la importància de fer que la decisió saludable sigui la decisió fàcil. Ara és gairebé un tòpic, de tant com s'ha dit, però tant el professor Tabernero com jo crec que hem donat molts exemples de com és l'entorn polític el que té un impacte. Per exemple, si sóc un infant d'edat escolar, és important que m'ensenyin sobre nutrició saludable i entendre la piràmide alimentària i quin és el paper de l'alimentació saludable. Sí, clar, però també és important que l'escola ofereixi els aliments, els nutrients adients durant el dinar a l'escola, per exemple, si els infants es queden a dinar a l'escola. És important que hi hagi un cert control en l'àrea circundant a l'escola, què es ven als 100-200 metres al voltant de l'escola, tabac. Potser un format barat en què es ven una sola cigarreta. Això passa en alguns països, que es ven una sola cigarreta i és barata i els infants ho compren. Doncs s'hauria de prohibir la venda de tabac i certs aliments al voltant, en l'entorn escolar. Introduir el Nutri-Score. És
un invent magnífic. És fàcil de reconèixer per les persones. Perquè ho coneixem pels electrodomèstics, les neveres, els cotxes. Quan mirem un electrodomèstic ens mirem la qualificació energètica. Doncs el Nutri-Score es va desenvolupar amb molta recerca al darrere. Per exemple, van fer molta recerca sobre el control als supermercats. Els supermercats de prova, de control, feien proves en què la gent anava a comprar a un supermercat i els observaven mentre compraven. Observaven tots els seus moviments i llavors analitzaven les dades. I es va demostrar que quan es posava a disposició dels compradors el Nutri-Score, les persones dedicaven o gastaven els mateixos diners, però canviaven la composició del carret de la compra. Un últim exemple. Tampoc pensem en fer canvis dràstics en la vida. Per exemple, va haver-hi una sèrie d'estudis de diabetis molt rellevants que van començar a la Xina i després a l'Índia, als Estats Units, Finlàndia. 4 estudis que en combinació se centraven en la prevenció de la diabetis i mostraven que una pèrdua de pes molt petita resultava en un canvi dràstic en el risc de patir diabetis. No és un canvi dràstic en el pes, és un canvi de 4 a 6 quilos a través de petits canvis conductuals motivats pel sistema de salut. Per tant, que la tria saludable sigui la tria fàcil. Vet a ajudir al metge o al Ministeri d'Educació, que ofereix àpats saludables a l'escola. Vingui d'on vingui, del sector de l'agricultura, que estigui establint unes normes, del comerç, que defineixi l'etiquetatge. Tot això són formes d'ajuda automàtica. Igual que quan conduïm veiem les línies que estan pintades al terra, que ens fan que sigui més fàcil anar en línia recta i que no xoquem amb altres cotxes. Doncs sí, estic donant exemples senzills, però són maneres molt pràctiques de fer que la nostra conducta vagi sent més saludable amb el temps i segueixi sent-ho. Evidentment que necessitem la voluntat de la persona, la força de voluntat. Hi ha un element de la ciència conductual, també, que s'ha d'introduir en l'equació. Però crec que el factor més important és canviar l'entorn. El que diu el Galega, crec que el que ens fa lliures és l'educació. I tot es basa en l'educació. I amb això estava pensant en el Nutri-Score, no? Vosaltres com a comunicadors, escolta, ara recordo, si no fa un any, un article d'un company teu a l'Ara que parlava precisament del Nutri-Score i la importància que té això, i això amb altres mitjans de comunicació també, no? Bé, és veritat que els programes a les escoles són bons. El problema és que hi ha una part de la població que no pot accedir a l'escola, o bé perquè ha arribat ara en el nostre entorn, o són a vegades venen d'entorns amb hàbits de vida que són poc saludables, no? Però les escoles és fonamental explicar bé la piràmide alimentària. Després hi ha la travessia del desert de l'adolescència, que aquí passa el que passa, durarà més o durarà menys, però després tornen... Jo sempre... Clar, nosaltres, tu ho deies molt clar, no? Jo sempre la recomanació que faig és que s'ha de dedicar cada dia s'ha de dedicar 30 minuts a cuinar. Clar, estem competint amb els 30 segons de l'envàs de fideus, el yakisoba de turno, la marca que sigui, en 30 segons al microones, no? Però bé, això és una realitat. També una de les coses que es diuen, el menjar saludable és molt més car que el menjar ultraprocessat. Bé, a mi m'agradaria fer matisos amb això. El menjar fresc, de la temporada,
no té per què ser sempre més car que el menjar ultraprocessat. Mengem menjar de la temporada. Escolti, peix, quan diem de menjar peix, escolti, es pot menjar morralla, no fa falta menjar llenguado. Però el que sí que s'ha de fer és dedicar 30 minuts a cuinar. I ja sé que perdem molt temps amb altres coses, no? Però bueno, si no ens preocupem nosaltres col·lectivament, individualment per la salut, evidentment que els reguladors, els tècnics poden fer moltes coses, però és 50%, 50%. Jo crec que depèn molt també del nostre nivell d'educació per fer un món millor, en moltes circumstàncies, no? Escolti, hi ha molta gent que es queixa, jo el primer, en el seu moment de les prohibicions d'anar en cotxe per Barcelona. Escolti, els motors de combustió s'han de treure de Barcelona. Tots de combustió, i el següent pas són les calderes de gasoil i de gas. Això ha de desaparèixer. Per què? Perquè ens estem matant. Evidentment que per canviar això es necessita regulació, es necessitaran segurament ajudes en alguns sectors de la societat perquè això es pugui fer, però això s'ha de fer, no n'hem de tenir cap dubte d'això. Vull dir que crec que hi ha coses que depèn dels tècnics de l'administració, no tant dels polítics, els tècnics de l'administració, que són els que en saben. Això no vol dir que els polítics no en saben, però no tots en saben. Els tècnics normalment en saben. Perquè han arribat allà precisament perquè en saben. Però també depèn de l'educació que podem fer en molts mitjans, no és només a les escoles. Els mitjans de comunicació, fonamental perquè arribeu molt millor a la societat que a vegades molts professionals, no? Si canviéssim una mica l'espectre dels mitjans de comunicació, sobretot audiovisuals que tenim, potser aniríem un pèl millor. Jo amb això soc una mica pessimista, perquè almenys al diari, cada vegada que parlem d'ultraprocessats, tots els comentaris de la gent és ja esteu sent fatalistes. O sigui, que costa molt realment fer arribar... Posa els números. Posa estadístiques. Sí, el millor són les dades. Les dades són irrefutables, són absolutament irrefutables. Els dos heu parlat de decisions valentes, heu esmentat el lobby de la indústria. Clar, com es fa això, no? Quan un govern ha de regular, per exemple, Catalunya és un país de vins, és un país on ens agrada menjar bé, tenim bons embotits, carns, tal... De vegades, les recomanacions dels polítics que estan al capdavant de salut estan en contraposició o contradicció amb les recomanacions o amb el que va dient els responsables d'altres àrees, com pot ser agricultura. Això com s'arregla amb aquests quick buys o de quina manera pots convèncer els polítics? O sigui, en teoria no hem de beure vi, però som país de vins. Bueno, com va canviar el tabac, no? Es fumava als teatres, als cines, als avions, es fumava als hospitals, passant visita, hi havia metges fumant, quasi algun operant fumant, no? Ja, escolta, sí. No riguin, Jo he vist caure cendra, ja tinc una edat, cendra damunt d'una taula operatòria, Tu no ho has vist, això, ets més jove. Anecdòticament, no vull dir que tots els metges feien això, però vull dir, escolti, i ara no se'ns acudeix, però és que encara hem d'anar a més, no? En el cas del tabac jo crec, com deia el doctor Galea, que és més fàcil, perquè hem de acabar prohibint fumar als espais públics. Qui vulgui fumar, que fumi a casa seva. I ja està. I veurà com disminuirà el consum de tabac, no? Però el tabac és més fàcil, de regular. El tabac és més fàcil ara, però, escolti, el tabac patrocinava Ibèria, patrocinava els teatres, patrocinava els cines, patrocinava la Fórmula 1, patrocinava... Bueno, doncs el mateix que passa amb el menjar no saludable, doncs haurem d'anar canviant. I això no vol dir res. Afortunadament l'alcohol està baixant, el consum d'alcohol, encara que no ens ho sembli, està avançant, per això cada vegada també hi ha més begudes zero, i inclús es fa vi sense alcohol. Bueno, és qüestió de... Això és com de loteries, anar comprant números. Quants menys en compres, això no vol dir que no en compris cap, però vull dir que és qüestió d'anar baixant, no? El del Nutri-Score, doncs posem-ho,
ja decidirà la gent. Per què no ho podem posar aquí i ho posen a Colòmbia, que és un país menys, i a Perú, que són menys democràtics que el nostre? Perquè, escolti, s'ha de ser valent. Jo no li dic que no compri el menjar que té la categoria E, però que sàpiga que està comprant un menjar en categoria E. Vostè decidirà, mica en mica. Escolti, també, després hi ha els nuclis familiars, la competència que es fa entre la gent. Vull dir que això de l'educació que deia és molt important a les escoles, perquè, escolti, els meus fills, no a l'adolescència, però abans de l'adolescència ens criticàvem quan fèiem alguna cosa mal feta, no? I després jo els deia, però escolta, em criticàveu, ja, però és que si no quedem allà no sé on quedar. Dic, bueno, però després acaba sortint el que han tingut, no? Vull dir que jo crec que s'ha de ser valent, i ara el següent pas és abordar el menjar, la dieta. Sí. What do you think? Què en pensa, vostè? M'heu de donar 3 hores per respondre aquesta pregunta. Però centrem-nos en l'alcohol, en la indústria de l'alcohol, perquè penso que és el punt cec o la zona fosca de les polítiques públiques de salut aquí. Perquè, clarament, ja ho has dit, hi ha una indústria vitivinícola important aquí. I en primer lloc hem de marcar-nos els objectius correctes. Hem d'entendre que no estem demanant que la gent deixi de beure. No és el prohibicionisme. El prohibicionisme ja es va intentar i va dur a delictivitat i excés de consum d'alcohol de manera oculta i els mateixos danys que veiem de la guerra contra la droga, per dir-ho d'alguna manera. El prohibicionisme està fora de la qüestió, però hi ha un element de coneixement, de consciència, que s'oculta a la població. La població ho ha de saber. I és la indústria la qui ho oculta. La indústria insisteix en fer servir aquesta frase de consum responsable. Per què penseu que fan servir aquesta frase de consum responsable? Saben que el seu producte és perjudicial, però volen posar la responsabilitat sobre la persona que beu. Ja saps que no hauries de beure. Per tant, d'una banda, controlen la terminologia, el llenguatge. També poden controlar el títol de l'estratègia mundial sobre l'alcohol. En lloc de el que es va fer amb l'estratègia del control del tabac, ells no volien una estratègia de control de l'alcohol. A través dels estats membres que produeixen molt d'alcohol van aconseguir fer servir la frase consum perjudicial, perquè volen deixar oberta l'opció que hi hagi un consum beneficiós per poder seguir promovent la beguda de diferents maneres, el consum d'alcohol. I una cosa que li hem d'aprendre a la indústria és el control del llenguatge, el control del missatge. Per què? Perquè sabem, i en les diapositives el professor Tabernero ens ho ha mostrat, que l'alcohol és un carcinogen de grup 1. Qualsevol grau de consum d'alcohol augmenta el risc de càncer. I això, a través d'una enquesta en molts països membres de la Unió Europea, amb milers de persones participants, doncs s'ha vist que és una informació molt desconeguda. I el que defensem és que l'etiquetatge de l'alcohol sigui diferent. Perquè, clar, tenim una etiqueta que volem que digui que l'alcohol augmenta el risc de càncer. És cert, ho sabem, es basa en l'evidència, però la indústria s'hi oposa aferrissadament. Estan fent tot el que poden per no incloure aquesta advertència en l'etiquetatge. Llavors, d'una banda tenim la conscienciació del risc. El que tenim ara és que es posa la decisió en mans de la població i hem de fer aquesta empanteta a la població de dir beguis el que beguis, beu menys. Però no n'hi ha prou amb això. Hem d'augmentar el preu de cada unitat d'alcohol i controlar, fins i tot prohibir els anuncis i els sponsors. I mirar el màrqueting també i veure quins elements
podem controlar. Per exemple, la indústria crea falses tradicions. Per exemple, el Dia Internacional de beure vi a les 4 de la tarda. S'han inventat la happy hour, l'hora feliç. La indústria ha inventat moments en què sembla que sigui una tradició beure. I hi ha moltes maneres a través del control dels preus, disponibilitat i màrqueting, moltes palanques. I l'última és una lliçó que hem après del tabac. Un dels principals instruments que tenim en la Convenció Marc sobre el control del tabac és l'article 5.3, que diu que la indústria del tabac no hauria de tenir cap mena de contacte amb la indústria de l'alcohol i que si hi ha alguna mena de contacte hauria d'estar subjecte a una declaració de transparència. De manera que les indústries, i això ho aplico del tabac també a les altres, la indústria, o això ho extrapolo del tabac, doncs sigui quina sigui la indústria, alimentària, alcohol, tabac, treballen a porta tancada, amenacen els polítics, els espanten, i els diuen, no, us durem a judici, us retirarem finançament, perdreu llocs de treball per això o allò altre. I els polítics han de parlar amb tothom, no poden tancar la porta a ningú. Però hem de garantir que aquestes reunions es donen en un fòrum obert, que no són a porta tancada, que són transparents. El que suggereixo, per tant, és agafar aquests principis generals, aquests quick buys, el màrqueting, preus, etc., també la conscienciació de la població, posar la decisió en mans de les persones, l'etiquetatge i fer que l'operativa política sigui més transparent. He fet servir l'alcohol com a exemple, però això aplica a totes les indústries que poden ser perjudicials per la salut. Pregunta i després passem al públic. I heu parlat els dos també de l'exposoma, és a dir, de totes aquestes coses a les quals estem exposats, tot i que no en som conscients des de la contaminació. Però, per exemple, si continuem amb la dieta, hi ha molts additius que comentàveu, no?, que són bioacumulatius, s'acumulen, no?, i tenim indicis, no?, des de la ciència que són nocius per la salut, que s'associen a moltes malalties. Per què els governs, la societat, no estem allà perquè es regulin més ràpid, no? Perquè de vegades, no? Des que es va descobrir que els felats eren nocius per la salut fins que es van prohibir, van passar prop de 20 anys. Anem tard. Sí, és una molt bona pregunta. A veure, primer, no és fàcil demostrar la causalitat. La causalitat bioquímica, per dir-ho d'alguna manera, el mecanisme pel qual es produeix, moltes vegades necessites grans curs de malalts. No vull fer spoiler, però ara sortirà un article publicat a Nature Medicine que intenta demostrar que un pesticida que està permès està associat amb el càncer colorectal. Això s'ha vist amb sèries de 10.000 malalts mirant totes les alteracions genètiques, els hàbits de vida, els perfils de metilació i s'associen amb un... És l'únic factor? No. És el més important? No, pel càncer de colon, però és un dels factors. Llavors, els additius. Jo crec que el doctor Galea ha dit una cosa molt important. Un dels invents més importants que va haver-hi va ser la nevera. La nevera ens permet guardar, menjar 3, 4, 5 dies sense additius, no fa falta posar additius, no? Els additius avantatges no n'han tingut, sí, podem anar a comprar al supermercat una vegada cada 2 mesos, però els estudis d'additius, les regulacions són com són, vull dir que demanen experiments amb animals de vida curta d'un amunt, però no sabem el que fan tots a la vegada. L'alt contingut de grasses, el glutamat que causa addicció, escolti, tot això està permès.
Regular, bueno, fem el Nutri-Score, no prohibim, eduquem, i mica en mica la gent es donarà compte, els productors, que han d'anar per hàbits de vida més saludable. A veure, regular, tu abans deies una cosa molt interessant de Dinamarca. Dinamarca, que és un país molt interessant, va tindre un problema amb el tabac, perquè a Dinamarca la llibertat individual prima sobre la llibertat col·lectiva i no podien prohibir el tabac. Què van fer? Van pujar el preu a uns nivells que no el podia comprar ningú. A veure, què vull dir amb això? Que també hi ha variabilitats idiosincràtiques de cada... No hi ha una regla comú per tots els àmbits geogràfics, no? Que les coses s'han d'adaptar també... Perquè jo sempre penso que és millor educar que prohibir. Però bueno, a vegades no queda un altre remei que prohibir, no? Tornant a la teva pregunta, no és fàcil demostrar les coses, però mira, jo crec que amb els productes químics, en general, hauríem de pensar més que abans d'acceptar un producte hem de demostrar clarament que no és perjudicial i que no és perjudicial en combinació amb totes les altres coses que fem, no? I a vegades els models no funcionen. Amb la talidomida, per exemple, als animals no els hi passava res, i si doncs les persones, i mira el que els hi passa, no? Vull dir però bueno, sí que hi ha sistemes de control de coses immediates. Clar, aquí amb la talidomida que deies, els naixements sortien els nadons amb malformacions. Clar, demostrar que un producte et farà mal al cap de 15 anys que l'has pres és molt més complicat. Per això hauríem de tindre, jo crec, el dubte de que fins que... Primer dir si és necessari o no. Però és necessari tants additius o no? La resposta és no. Doncs comencem a treure i comencem amb el Nutri-Score a posar no? I poques A's, i la gent mica en mica anirà creient amb això. Llavors, la indústria es regula sola, vull dir que, com tots els lobbies, les indústries es regulen pel mercat. Si hi ha mercat, fan, i si no hi ha mercat, no fan. Però bueno, que troben totes les vies, no? Amb el tabac, no? S'ha posat de moda els tabacs de... No els vaporitzadors, els de baixa combustió, no? L'Iquos i altres marques, no? Algun dia algú em dirà alguna cosa per això. Escolta, això és combustió, baixa combustió, que produeix menys alquitrans que l'altre, segur. No és el mateix combustionar 700 graus que 90 graus, no? Combustiona més, 120, no? 120, però també se'n fan, O sigui, ningú pot dir que això és inocu. Inocu no ho és. No es pot dir una cosa per una altra, però bueno, han buscat els mecanismes per fer-ho, no? Per tant, educar, que la gent consumeixi menys i el mercat ja s'adaptarà. És magnífic, veig la complementaritat entre les nostres intervencions, som molt complementaris. Si parlem de l'exposoma, hi ha múltiples inputs, contaminació ambiental, additius alimentaris, etc. I alhora hi ha els factors grans. 3 dels principals additius alimentaris són la sal, el sucre i el greix. I el que estan fent a Xile és etiquetar els aliments basant-se en el contingut de sal, sucre i greix que contenen. Si llegiu el llibre de Michael Moses, que es diu així, Sal, sucre i greix, us ofereix històries sobre com els productes alimentaris estan dissenyats per ser addictius. Si agafes un didal ple de kètxup i afegeixes sucre de manera incremental i fas grups que els han de tastar i avaluar la preferència, doncs veureu que com més sucre, més plaer, i llavors arriba un punt de saturació, ho anomenen el punt de la joia, i aquí paren i diuen, doncs aquesta és la quantitat de sucre que hi hauria d'haver al kètxup. Per què posar sucre al kètxup? L'únic motiu és poder atraure els centres de plaer del cervell i fan el mateix amb el greix.
busquen la sensació a la boca, literalment, quina és la sensació que produeix als llavis, a la llengua, dins la boca. Hi ha un cert nivell de greix que genera un cert plaer a la boca, una sensació a la boca de plaer. I és un periodista del New York Times, no és científic, aquest autor, però sí que mira la manera com treballen i defensa que els productes estan dissenyats per ser addictius i no per alimentar. El sistema alimentari ens diu, oh no, alimentem 8.000 milions de persones, però la major part dels productes que produeixen no són del valor nutricional adient. No tenen els components nutricionals adients. És una indústria molt grossa. No es pot tancar, així com així. Tampoc volem fer-ho. Però hi ha maneres d'identificar quines polítiques podem adoptar per reduir els efectes perjudicials d'alguns d'aquests productes. Noruega, en els darrers mesos, al desembre, crec, de l'any passat, va fer que els anuncis de productes, o va prohibir els anuncis de productes amb un contingut elevat de sal, sucre i greix pels infants. No es poden anunciar aquests productes per infants. I crec que, a més de l'enfocament de precaució de nous productes químics que s'introdueixen al mercat, també podem adoptar un sistema d'identificació dels carcinògens coneguts, dels productes perjudicials de la salut coneguts i adoptar un enfocament més regulatori, de manera preventiva. Molt interessant. Segur que el públic tindrà més preguntes. Si algú volgués preguntar alguna cosa, simplement aixeca la mà, que tenim un micròfon. L'única cosa és que quan tenim poquet temps, si podem ser com molt precisos en la pregunta i molt directes. Sí, moltes gràcies per les seves conferències, que han sigut molt il·lustratives. Han fet molta incidència amb la nutrició. Jo em demano, no sé, al nostre país, al Departament de Sanitat, quina incidència té amb el Departament d'Educació. Penso que sí, que amb nutrició ha intervingut bastant, però a la mateixa escola, en els graus superiors, com és el batxillerat, hi ha algun tipus d'assignatura o de xerrades que als alumnes els faci conscients d'això, això per una banda. I després, si l'escola fa un esforç d'introduir les verdures, els llegums, etc., esclar, aleshores, si a l'hora del pati es mengen un bollicau o tots porten el producte d'aquest, que estem dient que no ens va bé, i l'altra cosa és, han fet molta insistència, productes manufacturats, però vostè ja també, el doctor, ha parlat dels productes frescos, herbicides, pesticides, etc. Això n'hi ha molts d'autoritzats i que també, si es bioacumulen, poden tenir una incidència, no? Aleshores m'agradaria saber... Tens preguntes, Resposta curta. Això, la relació, a l'escola del Departament, de la Conselleria. Sí, fins on jo sé, a l'educació primària això es fa. Jo tinc els meus dubtes també que a l'època del batxillerat les coses serveixin per molt, no és una època en què la gent està molt sensitiva. De fet, a mi em convidaven a l'escola que van els meus fills a donar una xerrada en contra del tabac i els hàbits saludables, i al cap d'un temps em van dir no vinguis més perquè té l'efecte contraproduent, no? I vaig dir, bueno, doncs fem-ho als nens més joves, no? Vull dir que això és anecdòtic, però jo crec que els departaments intenten fer accions en aquest sentit, no? I l'educació, per suposat, és fonamental. Respecte als pesticides, sí, té raó, però hem d'anar acumulant evidència, no? Vull dir que també és veritat que
hem estat acostumats potser a que ens agrada la verdura fresca, maca, que tota sigui verda, que no tingui taquetes, que no tingui cap tros trencat perquè s'ho ha menjat un mosquit. Bueno, doncs potser haurem de canviar una miqueta tots plegats, no? Però es tracta d'anar fent coses. O sigui, quantes més coses fem, millor anirem, segur, ¿Cómo se puede...? Por aquí está. Sí, sí. Yes? Okay. No, és que estava a punt de contestar. Perdona. No, do you want to answer? Vols contestar? No, està bé, està bé. Sisplau. Hola, buenas. Mi pregunta era, ¿cómo se puede mejorar la involucración de las autoridades locales para complementar las políticas que se están como implementando? Por ejemplo, veo que aquí en España, en Barcelona, hay zonas, por ejemplo, las playas, que son smoke-free zones, o por ejemplo las discotecas, o Palau Sant Jordi, etc. Pero sin embargo, hay mucha gente que sigue fumando dentro de esos espacios, o por ejemplo, incluso en los hospitales, muy cerca de los recintos, o incluso dentro del recinto, sigue fumando gente, pacientes, incluso médicos o enfermeros. Entonces, ¿cómo se puede involucrar a las autoridades locales para que controle de una manera y no sé hasta qué punto tienen eficacia las multas, etcétera? Un poco teniendo esto en cuenta. Sí, començaré per aquí. Molt bon comentari. A l'exemple que he mostrat del país X, la normativa no va canviar durant aquell període de temps, durant aquells canvis de ministre. Només va ser la voluntat política d'implementar la normativa el que va canviar. Per tant, necessitem, i de fet Espanya és membre de la Convenció Marc del Control de Tabac, i hi ha normatives vinculants que s'han d'implementar, que cada membre de la Convenció ha d'aplicar. Per tant, aquí hi ha una certa força. La normativa és forta, és potent, a més de l'estratègia que s'ha adoptat. Però ara està el tema del nivell local d'aplicació, i per això calen recursos, inspectors, un sistema de notificació i multes que tinguin sentit. I també cal una població que també estigui disposada a cooperar i ajudar amb la notificació. Un exemple ràpid. Jo vaig treballar uns anys a la Xina i grans ciutats com ara Beijing, Xangai, Shenzhen han esdevingut lliures de fum en els darrers 10 anys. I un component molt important va ser que hi havia un número de telèfon ben conegut perquè la gent pugui notificar casos. I si es produeix una denúncia, doncs l'inspector ràpidament va al restaurant en qüestió o al lloc de lleure en qüestió. Perquè fumar és un acte breu. Llavors, normalment, si arriba l'inspector ràpid, encara hi haurà evidència, encara es podrà ensumar el fum. I conec bé el procés que es va implementar allà. Per tota Europa trobem exemples de mecanismes d'aplicació similars. No n'hi ha prou amb el ministre. El ministre personalment no pot anar a cada platja, a cada restaurant. Necessitem aquesta xarxa. Si aquestes lleis, per exemple, per als espais públics lliures de fum, si això s'implementa a l'hora de l'augment del preu del tabac, llavors es generen els fons per poder invertir en els altres serveis, com ara serveis per ajudar a deixar el tabac i espais lliures de fum. Es pot fer com a activitat unificada, no només
una intervenció individual. Espero que això tingui sentit. Respongui la pregunta. ¿no? Limitar los espacios de venta, ¿no? Por ejemplo, que el tabaco se venda en las gasolineras no tendría que ser. O sea, el tabaco solo se podría vender en los estancos y muy seleccionados. No des uso fácil de venta y lo mismo a lo mejor con el alcohol. En Canadá, por ejemplo, el alcohol solo se vende en licorerías, ya sea cerveza, o sea vino, o sea whisky, no en un supermercado. Bueno, pues hay maneras de irlo regulando poco a poco, ¿no? Si tú limitas el uso o al comprarlo, limitaràs el uso. Perfecte. Ja? Hola, bona tarda. Vostè ha parlat de que actualment el nombre de persones que moren de càncer encara és d'un 40%, no?, de mitja. Però al cap de quants anys? Aquesta és una bona pregunta. Les dades aquestes són a 5 anys. Per la majoria de tumors, no tots, per la majoria de tumors, quan un viu als 5 anys, en principi es pot considerar curat d'aquella malaltia. No amb tots els tumors, sempre hi ha casos de malalties que passen això. Però clar, aquestes dades s'han d'agafar progressivament. Jo el que els dic és que, encara que els números siguin baixos, en malalties com el càncer de mama estem amb supervivències de més del 90%. No és el cas del càncer de pàncreas, malauradament, i per això els hi posava l'exemple del càncer de pàncreas. Però jo crec que si fem col·lectivament tots aquests esforços, augmentarem la supervivència, no arribarem al 70% al 2030, però quasi. Però el més important de tot és baixar la incidència. O sigui, ja hem de diagnosticar i tractar millor els malalts, però hem d'evitar. Hi ha un 50% de malalts que són evitables. I a més aquests factors ens evitarien també malalties cardiovasculars, malalties metabòliques. Escolti, això és importantíssim. Primer, perquè és un bé social, però en segon lloc, i més important, o tan important, no dic més important, és que no hi ha recursos per tot. O sigui, o evitem les malalties que són evitables o no ens en sortirem. Aleshores, si l'he interpretat bé, si juntem tots els que es moren de seguida i els que no, la mitja és que es mor un 40% de malalts de càncer. A grans trets, sí, però clar, és que els tumors més freqüents encara continuen sent molt mortals, com el càncer de pulmó, el càncer de colon, que encara continua tenint una mortalitat important. Per cert, qui rebi la butlleta a casa per fer el programa d'screening que el faci, perquè si no serveix per res i ens gastem els diners amb això. Una altra pregunta. He entès, no sé si ho he entès bé, que amb les biòpsies líquides vostès a una persona li podran dir vostè tindrà càncer en cap de, no sé, 5 anys, 2 anys... No, el que li podrem dir és que vostè està desenvolupant un càncer que encara no el veiem amb tècniques radiològiques i per tant li recomanarem fer-se una operació. Aleshores, ara ve la pregunta. També li podran dir a una persona vostè durant 5 anys no tindrà càncer? No. No, això no. Seria fantàstic, no, per això? De la mateixa manera que tampoc li podem dir si surt al carrer tindrà un accident de circulació. No, però ja era posat... És una pregunta per cap. Després, si vol, em pregunta les demés. Fem, si hi ha una última pregunta molt curta i si no acabem aquí per respectar el temps. No? Doncs moltíssimes... Al costat, n'hi ha una, sí. És molt curta, I és una. El de la biòpsia líquida, per quan s'espera? Perquè jo fa molts anys que ho he sentit. No, però escolti, la biòpsia líquida ja està implementada amb el Sistema Nacional de Salut, amb el sistema de la Comunitat de Salut pel diagnòstic del càncer de pulmó quan no hi ha accés a una biòpsia. O sigui que és una realitat en el sistema públic. Jo el que li he dit és que serà una realitat per diagnosticar malalties que no es veuen encara radiològicament. Com a screening. El càncer de pit també existeix ara? A veure, amb el càncer de pit existeix, però no pel diagnòstic convencional, sinó pel diagnòstic de malaltes que són resistents a diversos tractaments. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, doctor Galea, doctor Tabernero.